Avui ja hem notat des de primera hora del matí que les temperatures van recuperant-se, ja no tenim temperatures tan baixes com el final d'abril, com el principi de maig, temperatures que van situant-se ja en els valors que toca. No obstant això, de cara a demà i després demà, al centre del dia, esperem un ascens notable de les temperatures, un parell de dies de molta calor. Però després ho comentem en les previsions. En primer lloc, a les imatges del satèl·lit Meteosat, comprovem aquesta franxeta de núvols alts que ha travessat la Comunitat Valenciana de nord cap al sud, deixant el cel una miqueta entreanyat. I no ha sigut obstacle perquè les temperatures quedaran més o menys en els valors dels últims dies. Potser han baixat lleugerament en punts de l'interior, on per exemple aire a tot l'interior sud de València, a l'interior d'Alacant, les temperatures no baixaven des de 10 graus, avui han tingut valor de 7, 8, 9 graus. I les temperatures més baixes, és 4 graus del Toro de Barraques o de Vilafranca, a l'interior de Castelló. I en punts de la costa, temperatures com els últims dies, les més altes al voltant dels 13, dels 14 graus que hem tingut a les tres capitals i les més altes d'aixòs 14 graus de Cullera, de Gandia o també de Torrevella, cap al sud, i d'Elx. Sí, pel que fa a la previsió de cara a les pròximes hores, hem tingut un ambient també una miqueta boirós a primera hora del matí, s'han desfet els núvols baixos que hi havia en punts de la costa, els núvols alts que han entrat des de l'interior, han deixat el cel enterainyat, però en principi no serà obstacle perquè les temperatures avui puguen pujar. Temperatures màximes que ja a les comarques més centrals i en punts de l'interior quedaran al voltant o per damunt dels 25 graus i en punts de la costa l'entrada de les brises deixarà les temperatures en 22-23 graus. Sembla que demà dijous a l'estabilitat al sol s'afegirà el vent de ponent o de lleveig, especialment al centre i al sud de la comunitat. A aquestes zones pujaran les temperatures nocturnes no patiran canvis o també pujaran lleugerament, però sobretot pujaran les temperatures diurnes, que ja s'acostaran als 30 graus en punts de l'interior, a les comarques més interiors del sud de València, zones més interiors o centrals d'Alacant. En canvi, en punts de la costa, on el vent gira de nou a migdia a xaloc, les brises deixaran l'ambient una miqueta més fresquet. Atenció, perquè divendres es manté aquest vent de ponent, aquest vent del sud-oest, que farà encara pujar les temperatures, fins i tot pròximes als 30 graus en punts de la costa. Dissabte, en tornar a bufar el vent d'origen marítim i tindrem més núvols, baixaran lleugerament les temperatures, però encara hem de parlar d'un dia de temperatures al voltant o per damunt dels 25 graus a molts observatoris, i diumenge arriba un front de núvols que de vesprada deixarà el cel més ennuvolat, algun ruixat de caràcter dèbil en punts del nord i de l'interior, on les temperatures baixaran lleugerament i no patiran canvis a la resta.